estarà renyit, hi ha molt, molt talent, cinema que tracta temes doncs, molt, molt diversos, però sempre amb un toc doncs, molt personal i moltes vegades doncs, amb una gran crítica social i que fa que quan comences a veure la pel·li doncs, vull dir, estiguis d'una manera i a l'acabar t'hagi modificat, que per mi això és el cinema no? I l'art en general.